Dins d'un taller ple de joguines i cargols platejats, en Ribi, un robotet blau i molt lluent, no volia dormir gens. Els seus ulls digitals miraven fixament els puntets brillants de la finestra. Seria capaç de tocar el cel? En Ribi tenia una feina molt important: netejar les peces de metall i endreçar els prestatges cada nit. Però mentre passava el drap, el seu cor de llum groga bategava fort pensant en aquells diamants que brillaven a la foscor. Aquella nit tot estava molt silenciós i la lluna semblava un formatge blanc i rodó. En Ribi va decidir que ja n'hi havia prou de mirar. Volia ser un robot explorador i conèixer aquells amics llunyans que li picaven l'ullet. Primer de tot, en Ribi va intentar saltar molt amunt. Va agafar impuls amb les seves cametes de ferro i, pum!, va caure de cul sobre una catifa de colors. Els estels encara eren massa lluny per a un robot tan petit. Llavors va tenir una idea brillant. Va començar a apilar coixins de vellut un sobre l'altre. Un de vermell, un de verd i un de blau cel. Va fer una torre tan alta que arribava gairebé fins al sostre del taller. En Ribi va pujar amb molt de compte, fent equilibris com un trapezista de circ. Però quan era a dalt de tot, la torre va començar a trontollar. Els coixins eren massa tous i en Ribi va baixar rodolant com una pilota. Un elefant de fusta, que dormia en un racó, es va despertar amb el soroll. «Què fas, Ribi?», va preguntar amb veu pausada. El robot li va explicar el seu desig i l'elefant va somriure amb molta dolçor i saviesa. L'elefant li va dir: «Els estels són boles de foc màgic que viven molt amunt. Per arribar-hi necessites un desig molt pur». En Ribi va tancar els ulls i va demanar amb totes les seves forces poder ser a prop d'ells. De sobte, en Ribi va veure un imant gran i potent sobre la taula de treball. «Si els estels són de metall, els podré atraure cap a mi», va pensar tot emocionat. Va agafar l'imant i el va apuntar cap al cel. Però en comptes d'un estel, l'imant va atraure una cullera de postres i un pot de cargols que van sortir volant. En Ribi va riure de valent. Aquella no era la manera de portar la llum del cel cap a la terra. Determinat a no rendir-se, en Ribi va obrir la porta del taller i va sortir al jardí. L'herba era fresca i feia olor de flors de nit. Era la primera vegada que el robotet trepitjava el món de fora del taller. Mentre caminava amb les seves passes metàl·liques, una petita llumeta va començar a girar al seu voltant. No era un estel, però brillava amb un color verd claret molt bonic. Era la llumeta, una cuca de llum molt simpàtica. «Hola, petit robot! Per què estàs tan despert a aquestes hores?», va preguntar la llumeta. En Ribi, meravellat, li va explicar que buscava un estel per ser el seu amic. La cuca de llum va fer un vol molt elegant. «Jo sóc com un estel petitó que viu a la terra», va dir la llumeta. «Si vols veure'ls de prop, vine amb mi fins a l'estany de plata». En Ribi la va seguir tot saltant d'alegria per sobre de les pedres. Van arribar a un estany on l'aigua estava tan quieta com un mirall. En Ribi va mirar cap avall i va fer un crit de sorpresa. L'aigua estava plena d'estels. Centenars de puntets daurats nadaven entre els nenúfars i les granotes. En Ribi va posar la seva mà de metall a l'aigua amb molta cura. Volia agafar-ne un per portar-lo al taller. Però quan va tocar la superfície, l'aigua va fer onades i l'estel va desaparèixer durant uns segons. «Oh no, l'he trencat», va exclamar en Ribi, una mica trist. Però la llumeta es va posar sobre el seu nas de cargol i li va explicar que els estels no es poden atrapar, només es poden gaudir amb el cor. Aviat l'aigua es va tornar a quedar quieta i els estels van aparèixer de nou, més brillants que mai. En Ribi va entendre que no calia tenir-los a la mà per sentir la seva màgia i la seva companyia silenciosa. Llavors, la llumeta i els seus amics van començar a ballar al voltant d'en Ribi. El jardí es va omplir de centenars de llums que volaven amunt i avall. Semblava que el cel hagués baixat a fer una festa al jardí. En Ribi se sentia el robot més feliç del món.
Ja no se sentia sol ni petit. Tenia amics al cel i amics a la terra que brillaven amb la mateixa intensitat. El seu cor groc feia una llum molt càlida. Quan va començar a sortir una miqueta de llum rosa per l'horitzó, en Ribi va saber que era hora de tornar. Es va acomiadar de la llumeta amb una abraçada suau i va caminar cap al seu taller amb passes lleugeres. Va entrar al taller i tot estava tal com ho havia deixat. Però ara, en Ribi tenia un secret. Ja no miraria mai més la finestra amb tristesa, perquè sabia que l'univers sencer era casa seva i el cuidava. Es va asseure a la seva estació de càrrega i va tancar els ulls. Aquella nit no havia aconseguit un estel de metall, però havia trobat la pau i l'amistat en els llocs més inesperats del seu bonic món. Mentre es quedava adormit, en Ribi va somiar que volava entre galàxies de colors i planetes fets de caramel. El seu motor roncava suaument, com un gatet que és feliç després d'una gran aventura nocturna. I així, el robotet que somiava amb estels va aprendre que la bellesa és a tot arreu, si saps mirar bé. Ara, cada nit, en Ribi dorm tranquil, sabent que els estels sempre el guardaran des de dalt.